Això és important deixar-ho clar. En aquesta secció hem tractat temes més lúdics, més culturals, i avui volem fer una secció una mica més informativa, posar una mica els punts sobre les is sobre informacions que aniran sortint al llarg d'aquests dies, i aquest punt que tu feies és molt important perquè la gent, l'any passat es parlava molt de la llei trans, aquella que finalment es va aprovar. Ara tenim la llei, la famosa, que els mitjans anomenem llei trans catalana. Donarem algunes claus del que s'està treballant. Aquí ja tenim la primera pantalla, la nova llei trans catalana, que en aquests moments és un avantprojecte de llei i, segons la Generalitat, es troba en fase d'audiència, en estudi, treball i d'informació pública, i això és el que farem avui una mica, informar de quins són aquells punts claus, i després em sembla que debatrem, perquè tothom a casa pugui aprendre... Tenim dues convidades que ara de seguida i tothom pugui aprendre i treure les seves conclusions. Diferències amb la llei espanyola. La llei espanyola acompanyava més en un àmbit judicial, burocràtic, mentre que la catalana llavors ho permet fer en un àmbit una mica més integral. Sanitari, esportiu, econòmic fins i tot. És donar un marc normatiu una mica més estable, no tan burocràtic. Si us sembla, anem pels punts? Vinga, anem pels punts. Això era una petició que nosaltres, te'n recordes, a principi d'any que jo demanava, prohibició punible de les teràpies de conversió. Les teràpies de conversió eren aquelles teràpies per les quals s'intenta revertir l'orientació sexual o el gènere, orientació de gènere d'una persona. Fins ara estaven prohibides, però en aquest cas la llei catalana el que vol és fer-les punibles, castigar-les, penar-les d'alguna manera. Que hi hagi sancions. Que hi hagi una sanció, no? Això era un desig que nosaltres fèiem al principi d'any i que... Aquest avantprojecte... Aquest avantprojecte diu, mira, sembla que ens va escoltar aquell dia i vam dir, anem a treballar. No va ser així, no va ser així. Segona, si sembla... Una renda garantida fins als 23 anys a les persones trans que han sigut víctimes de violència. I expressament considera violència aquelles persones que han hagut d'abandonar la llar familiar, que han sigut expulsades de la família. És un tema també controvertit, que hi ha opinions de tot tipus, i seria com un subsidi, una ajuda a aquestes persones fins que arriben al que es considera una majoria d'edat per si mateixes, que els pugui ajudar a complementar aquesta situació de vulnerabilitat, una paraula també que moltes vegades va associada al col·lectiu trans. Una altra idea, reconeixement administratiu de les persones no binàries. Això també era una petició que fèiem al principi d'any, no? I aquí han començat a sortir les primeres qüestions, les primeres escletxes. Aquesta és una norma catalana que s'hauria d'encabir amb una norma general, que és l'espanyola, però que entra en contradicció també amb normatives d'altres països. Per exemple, hi ha països que ja reconeixen les persones no binàries, Dinamarca, per exemple, no? I aquestes persones, en el cas de voler encaixar, dintre de la llei catalana ho tindrien fàcil, però dintre de la llei espanyola seria un retrocés. Què passaria? Què passarà? També ho parlarem, no? Diuen que, per exemple, el gènere manifest hauria d'estar present en tots els formularis o totes les comunicacions públiques. La gent es podria haver... Saps aquelles caselletes home-dona, no binari? Doncs hauria de ser-hi a tots els documents públics. Un altre punt en la que s'està treballant. Accés integral a l'atenció sanitària de les persones trans i intersexuals. Això era una reclamació que es feia des de fa molt temps. Sí que és cert que hi ha un accés i una atenció sanitària a les persones trans i intersexuals, però es demana l'aplicació de més protocols, de vies, de formació a tots els sanitaris i a l'àmbit de la salut, que no quedi cap mena de dubte, que no es consideri, que no sigui una patologia ser una persona trans o una persona intersexual. Això que ho veiem sovint clar, encara passa als centres sanitaris, t'ho marquen, i coses més bàsiques. Jo he arribat a veure l'homosexualitat com una malaltia, marcada en un informe mèdic, una persona gran venint d'una residència. Són casos excepcionals? Sí. Que els hem d'evitar? També. Un altre punt. Accés a les competicions esportives segons el gènere manifest. Això és un tema del qual es parlarà. És allò, què passa amb les persones trans, on han de competir? Entra en joc aquest concepte gènere manifest, que és una paraula que serà discutida, que portarà polèmica, que és el gènere, i el gènere manifest és allò que jo manifesto, que jo em sento. Portarà polèmica, segurament, aquest punt. I aquesta tarda, ara en un minutet, segurament... Ara en parlarem, no? I aquí un tema del qual ja s'ha parlat, un altre punt, que és l'últim, que és
la mediació, la inclusió de la mediació familiar pels menors trans entre 12 i 15 anys. Fins ara preval la voluntat de la persona, però què passa en aquests casos on la persona és menor i necessita d'algun tipus de suport? Si els pares estan en contra, encara que tinguin la tutela, doncs entra aquesta figura de la mediació que intentarà fer prevaldre la voluntat del menor, tot i tenir 12 i 15 anys, i que la tutela sigui dels pares que estiguin en contra. Déu-n'hi-do tot el que hem d'explicar. Carlos, anem cap a seure'ns, sí? Jo tinc ganes de seure. Mira, et poses aquí al meu costat. Conèixer opinions i aprendre. Doncs tindrem dues opinions en concret. Ara les presentem. Per un costat tenim a la Sílvia Carrasco. Endavant, Sílvia, sí, presidenta de Feministes de Catalunya. Molt bona tarda. I també la Victòria Monic, que és activista trans i vocal de Colors de Ponent. Molt bona tarda, Victòria. Bona tarda, què tal? Bona tarda. Així d'entrada us pregunto, d'acord al que m'ha explicat ara amb el Carlos, què n'opineu d'aquest avantprojecte de llei que prepara el govern català? T'avanço jo que seran opinions diferents. El titular? Sí, ja t'avanço, seran opinions diferents. Qui comença? Tu mateixa, sí. Sí, doncs nosaltres, des del moviment feminista i des de la investigació, estem completament en contra d'aquest avantprojecte, de la mateixa manera que ens vam oposar i lluitem per derogar la llei trans estatal. Perquè... Dic el per què, puc dir el per què. Interessant. Bé, i moltes gràcies per convidar-nos, perquè tenim molt poques oportunitats, les veus crítiques, de tenir accés als mitjans de comunicació. Hi ha una censura molt clara, no hem pogut fer-ho en cap moment. Doncs la primera qüestió és que està basada en una fal·làcia, en una mentida, en una idea de que hi ha una identitat que està totalment al marge del cos sexuat i que això és una cosa natural. Això no és veritat, està basada en una mentida. La segona és que és una llei contra els drets de les dones i contra la salut de les persones menors d'edat, perfectament sanes, a les que s'inoculen hormones i se les condueix cap a cirurgies innecessàries i emmalaltiran per la resta de la seva vida. Per què pels drets de les dones? Doncs perquè si no sabem què és una dona, totes les polítiques d'igualtat per fer que la igualtat sigui real i efectiva entre dones i homes, tenim 100 assassinades l'any passat, cada any, els últims anys, doncs no podem saber si realment les polítiques que estem fent són efectives o no. I en tercer lloc, perquè és una llei mordassa. És una llei en la que si tu dius que no hi estàs d'acord, et poden perseguir i et poden multar. En el cas de la llei de l'avantprojecte de llei trans catalana, fins a 500.000 euros per discrepar, per exemple, per dir que les dones no tenim penis. I això és especialment greu pels professionals i les professionals de la salut mental, perquè no poden fer la pregunta òbvia: què li està passant a una criatura que sent malestar envers el seu cos? Ni tampoc, és molt important, molt greu, per les investigadores i els investigadors. No podem investigar i fer la pregunta òbvia de què està passant, cosa que ja hem fet, analitzant com es transmeten aquestes idees obligatòriament a Catalunya des de fa molts anys a les aules i a la resta de l'Estat també, i quin és el resultat de l'exposició a tots aquests continguts amb un augment exponencial, sobretot de noies adolescents, quan estem en un model que es diu afirmatiu, que això és el que pensem nosaltres. Aquestes són les raons. Ara anem amb la Victòria, però així d'entrada, ens pots explicar què és Feministes de Catalunya amb dues frases? Perquè, clar, Feministes de Catalunya... Jo tenia una altra pregunta, però la deixem que parli després. Sí, Feministes de Catalunya és una organització feminista radical que està vinculada i articulada amb tot el moviment feminista abolicionista del gènere, de la prostitució, dels ventres de lloguer, és a dir, tot allò que va contra la dignitat i els drets de les dones, que lluita contra la violència contra les dones de forma específica i que forma part de la xarxa estatal Confluència Moviment Feminista, que són més de 70 o 80 organitzacions feministes. I som voluntàries, naturalment, som professionals de tots els àmbits, les recerques les hem fet en aquest sentit, com a professionals, i que estem al carrer ara preparant, per exemple, el 8 de març, que ens trobarem a la plaça Sant Jaume a les 6 de la tarda en una manifestació que justament vindrà a dir que les lleis a Catalunya i que les polítiques suposadament d'igualtat a Catalunya no treballen per les dones. Victòria, quan vulguis. Dono opinió general. Vale, ok, bueno, suposo que sí, les opinions seran diferents totalment. Com sabeu, jo soc una dona trans i primer soc dona, i això no m'ho negarà ningú. Aleshores, bueno, trobo que tot el que siguin avenços per confirmar aquesta autodeterminació de gènere i això que és un dret que estableix una llei que va sortir l'any passat, com ja sabeu, tot el que sigui desenvolupar tot aquest concepte i tot el que sigui donar drets, trobo que és positiu per la societat, perquè al final el que fan aquestes lleis és donar drets, no treure drets a ningú. I jo crec que això és la base. Comencem per aquí.
Crec que aquí hi ha un problema de base que per això no es troben, que és la definició de la paraula dona, no? Què vol dir ser dona, dèieu. Per feministes de Catalunya, què vol dir ser dona? Per les feministes, ser dona és ser una femella adulta de l'espècie humana. Perfecte. Què és ser dona? Lo que tens davant, carinyo. És tan fàcil com això. Bueno, això crea molta inseguretat jurídica, si comencem per no poder definir exactament els conceptes clau de la llei. Clar, una pregunta. Sílvia, què diries que és la Victòria, que la tens al costat? No ho sé, però és lliure de definir-se com vulgui, perquè és una persona adulta que pot fer amb el seu cos i amb la seva vida el que vulgui, no ho sé, és igual. No, tu no em definiràs, Sílvia, carinyo. Per això, però a mi se'm pot multar si tu dius que ets una dona trans, vol dir que tu ets un home biològic XY, tens uns cromosomes XY, i això és una veritat incontestable, i jo considero que això és ser un home biològic. Ara, això a mi no em fa tenir cap mena de prejudici de res. Tu pots fer el que vulguis amb la teva salut. El que jo vull dir és que això està conculcant els drets de les dones, perquè si no sabem què és una dona, com podem saber si les polítiques que fem d'igualtat estan afavorint i reduint la desigualtat entre dones i homes? Hem de saber definir què és una dona, que és el sexe oprimit, que és el gènere. Justament el gènere és opressió, no identitat. Si em permeteu la intervenció, forta la performance que porta preparada la Sílvia. No és cap més preparada que les meves performances com a artista. No, perquè no esteu acostumades a sentir opinions crítiques i aquesta ho és. Ja, deve ser Jo crec que la comunitat trans està acostumada que està al focus, és la meva opinió. Imagina't les dones que assassinen a 100 cada any. Si estem acostumades. Suposo que les dones trans també són assassinades, o no? Ah, sí? On és l'estadística? Hi ha números, no? Quina estadística? No fa res. Que per descomptat hi ha molt prejudici a la societat contra qualsevol persona que es presenti d'una manera que surt de la norma. Això no ho nega ningú, només faltaria, però això és una cosa i una altra és imposar per llei una cosa que no és certa. I emmalaltir criatures i perjudicar els drets de les dones que ha costat tant aconseguir i que encara tenen molt camí per recórrer i que en aquests moments no podem veure si les polítiques són efectives perquè justament no sabem de qui estem parlant. Qualsevol home, ho estem veient, que es diu Paco i que és soldat i que va al registre i vol canviar el seu sexe registral, escull el seu sexe. No, el sexe és una categoria jurídica protegida que ha de ser objectiva. No pot ser a l'atzar o fruit del desig. Ha de ser objectiva. Si no, no podem fer lleis. Clar, vincular-ho als drets de les dones i al desig, a mi d'entrada, Sílvia, em sorprèn. No, això és el que pensa el feminisme. No, i englobar el feminisme. Sabeu què passa? Us sona estrany perquè no esteu acostumats a sentir la nostra veu, perquè justament hi ha una censura i una persecució de les feministes. Correm riscos físics, han de venir els Mossos a protegir-nos si volem fer una concentració al plaça Sant Jaume i llegir un manifest expressant les nostres opinions i fent ús del dret número 19 de la Declaració Universal dels Drets Humans, que és el dret a la lliure opinió i expressió. I han de venir els Mossos perquè si no venen transactivistes a intentar agredir-nos. Teniu les imatges a tot arreu. Però, Sílvia, jo em puc considerar feminista? Segur, segur. I no compartir el que vosaltres penseu? Segur. Clar, jo entenc que Feministes de Catalunya no engloba totes les feministes del país. No, és una de les moltes organitzacions feministes que hi ha, les feministes que estem per l'agenda feminista, les que es va començar a gestar quan les dones van prendre consciència de la injustícia del sistema patriarcal fa aproximadament 300 anys i que han anat defensant aquesta agenda, una agenda per l'emancipació de les dones i perquè la igualtat que ara les lleis reconeixen sigui real i efectiva. I en això ens basem. Sílvia, i una persona, una amiga, algú del teu voltant que et digués, ostres, jo em sento una persona trans, no? El gènere assignat no es correspon ni amb el sexe ni amb el gènere sentit. Què li diries? Què et passa? No em sento... Què et passa? Per què et sents malament? Què t'ha passat? Per què et sents malament? De totes maneres, tens la llibertat total, igual que tu, de fer el que vulguis amb la teva vida. Estem parlant dels drets de les dones i dels drets dels menors. I de la llei Mordassa, perquè el que no pot ser és que el que jo opino sigui punible. I una cosa, Sílvia, i el dret de les famílies? O sigui... Exacte. No. Desprotegides totalment. O no? Sí. Per què desprotegides? Desprotegides perquè no saben què fer, perquè hi ha unes lleis que les obliguen a afirmar el que un adolescent o una criatura els hi diu. No, però és que pot ser que diuen que cada casa és un món, no? I cadascú a la seva família sap el que vol fer. No és així, no és així. La primera pregunta que fa sempre una investigadora és
A qui beneficia tot això? Hi ha una indústria mèdico-farmacèutica de la identitat de gènere que es forra amb fàrmacs i cirurgies i experimentant amb els cossos de les criatures que queden tocades de per vida si prenen bloquejadors de la pubertat, si després segueixen amb hormones creuades i si després, ja no diguem, passen a cirurgies, tenen uns efectes físics i psíquics irreversibles. Fem una cosa, coneixem el cas de la Victòria, no? Explica'ns. A tu et consideres una persona, o va ser en el teu dia una persona menor emmalaltida? No. No vas prendre bloquejadors? No, no vaig prendre bloquejadors, o sigui, jo ja vaig començar la transició com a adulta, exacte. Clar, no? Però... Res a dir, faci el que vulgui. Però en aquest sentit no trobo que sigui lícit que no se permeti a persones menors començar els bloquejadors i començar... Vull dir... No, és un escàndol, ho han dit a l'Hospital Karolinska, l'escàndol mèdic més gran que hi ha hagut contra la infància i els països que van començar abans amb aquestes legislacions, Finlàndia, Suècia, Noruega, etc., Regne Unit, estan tirant enrere, s'estan fent enrere perquè ara ja tenim estudis longitudinals que ens diuen que això no només no redueix la disfòria, sinó que té efectes en la salut física i psíquica irreversibles. I el Consell del Col·legi de Metges de Catalunya està d'acord amb nosaltres i, de fet, només cal que realment consulteu l'informe que van fer al gener ara fa un any, de 2023. És un tema bastant polèmic, la veritat, perquè partim de posicions tan contraposades que no ens arribarem mai a entendre, no? I per mi és una... Però fixa't, reclamem respecte. Sí, l'única cosa és respecte... Per què la meva opinió ha de ser punible? Per què ets de pagar fins a 500.000 euros perquè es pot considerar violència el que jo opini? És un discurs d'odi, per això és no, això no és veritat. Per això és fàcil d'entendre. Això és la nova forma de segrestar el debat de les idees. No s'exclou a ningú. Aquí no s'exclou a ningú. És la mateixa manera si jo expressés una idea masclista. Exacte. Seria punible. No. Exacte. M'ho has posat molt bé. La llei catalana diu que qualsevol insult o vexació contra les dones no és punible. I, en canvi, podem pagar fins a 500.000 euros de multa. No m'has deixat acabar l'argumentari. Perdó. No m'has deixat acabar l'argument. Segurament no seria punible administrativament o econòmicament. No ho és. Seria sancionable a nivell social. Oh, sí? És una gran diferència, eh? No, i tindria el boicot, i tindria... I estaria molt bé. I perdria ofertes de treball, oportunitats, cosa que les persones... No es coneix que hi hagi cap home masclista que perdi el seu lloc de treball per ser-ho. A nivell mediàtic, moltíssims, i et podem posar casos, sí, moltíssims. Que un escàndol d'aquest tipus ha fet perdre contracte. No, l'escàndol és quan se'ls acusa d'abusos sexuals. Però les opinions? Segurament, quan aquestes opinions encara creen dubtes, han de ser punibles. Però aquestes opinions contra les dones no són punibles. Per tant, l'opinió de la investigació i del professional o la professional de la salut mental fent preguntes òbvies amb una criatura abans de donar-li fàrmacs que l'emmalaltiran i li impediran el seu desenvolupament físic i psíquic, això sí que ha de ser punible. No té ni cap ni peus, això. Bueno, aquesta és la nostra posició, eh? I jo reclamo, com a mínim, la pluralitat d'una societat democràtica per expressar-la sense por, sense llei mordassa. Torno amb la Victòria, que no ens ha explicat el seu cas, i m'agradaria escoltar-la també altres casos que coneixes, com els teus, i fins i tot amb famílies que s'han trobat que el seu fill o la seva filla ha decidit pel seu compte i conscientment... És que aquí jo crec que ens oblidem d'una cosa, i és la voluntat del menor. Això és el que et deia. Quan la persona menor ho té claríssim, és que parli qui vulgui, perquè jo sé que sóc una dona des que tinc 3 anys, aleshores, i això no m'ho pot negar ningú, jo ho he sapigut sempre. El problema és que jo he nascut en una altra època, hi havia molta desinformació i la cosa no estava tan en auge com està ara. Aleshores, era molt més difícil accedir als recursos. Però un cop jo he estat adulta i he considerat que podria prendre la decisió, vaig dir, ei, això és el que he volgut ser tota la vida, el que soc des de tota la vida. M'explico? Tant de bo t'haguessis pogut decidir-ho pel teu compte quan vas creure que era el moment? I tant. Si pogués haver estalviat l'etapa de l'adolescència, que va ser la més dura de la meva vida, ho hagués fet sense pensar-lo. I el tema que treus l'adolescència, no? A vegades sí que és un tema més polèmic. Els infants, els joves, 12 anys, 11 anys, què els diries a aquella gent que ara té un menor a casa, que no saben com gestionar la situació, que aquí donem veu a tothom? Sí, jo els diria que hi ha recursos. Gràcies a Déu, a les institucions públiques hi ha professionals que vetllen per lo que és la voluntat d'aquest menor.
i els diria que acudeixin directament amb aquests professionals que demanen ajuda i que puguin fer el seu procés de trànsit sense... Aquí podríem trobar també una d'aquestes paraules que pot acabar tenint una certa també controvèrsia o agafar-se o no, perquè està la qüestió de quan es considera que aquella persona té maduresa mental. Això és com molt subjectiu. Què és la maduresa mental? Qui acaba determinant si aquella persona té la maduresa mental o no quan és menor d'edat? Quan fas 18 anys un dia en un altre ja ets madur. Sí, i això s'hauria d'individualitzar una mica. És a dir, sí que tenim un barem d'edat, que són els 16 anys, que és la majoria d'edat clínica en aquest sentit, però què passa per sota d'aquesta edat, no? Sí que als 14 anys ja sorgeixen un sorgit de drets i de més que poden exercir les persones amb 14 anys i, doncs, per exemple, si no recordo malament, ja poden participar en un judici, ja poden fer altres coses, petites coses a nivell judicial i a nivell processal. Aleshores, si són capaços de poder accedir a aquest tipus de tràmits, perquè no haurien de ser capaços d'autodeterminar-se elles mateixes, no? Puc fer-vos una pregunta? Com expliqueu això? Què és això, Cari? Podríeu enfocar la gràfica? Aquesta és la gràfica amb dades del Departament de Salut de la Generalitat de Catalunya que ens diu com han augmentat el nombre de casos exponencialment des del 2016 fins al 2021, amb dos inclosos, entre nois i noies per grups d'edat i sexe, i podeu veure com el grup de 10 a 14 anys de noies es dispara i ha augmentat un 5.700% i és el 70% de tots aquests. Per què hi ha aquesta sobrerepresentació de noies que rebutgen el seu cos? A què ho atribuïu vosaltres? Bueno, això és... Comencem. Aquest és un fet. Per tant, a les noies els està passant alguna cosa, les autoritats no es fan cap pregunta. Quan mostres aquestes dades, les mostres per alguna cosa. Les mostro perquè això és una anomalia. Aquí passa alguna cosa. Però a què l'atribuïu? Doncs a la hostilitat i a la pressió que hi ha perquè les noies compleixin amb uns estereotips de perfecció física i de competitivitat social que no es trobaven en altres èpoques i estan fugint de la seva feminitat perquè no arriben a encaixar amb els cànons perfectes de pressió i pressió, pressió i pressió. I això passa aquí i passa a tots els països. Aleshores em direu que les nenes a la pubertat... No, que les nenes a la pubertat tenen un problema? Com no pot ser una dona... La idea és com puc ser una dona perfecta... Exacte. És que el problema són les xarxes socials. L'home tampoc serà perfecte, perquè jo he tingut el mateix procés. Soc baixet, gras, calvo... Ni jo soc la dona perfecta. Aquestes s'estan fent malbé la seva salut amb els diners públics de la Generalitat de Catalunya. Aquesta sobrerepresentació de nenes que es troba a tots els països i que ha alertat a les autoritats, per exemple, del Regne Unit, que són les que van encarregar l'informe més exhaustiu que hi ha en aquests moments, que és l'informe CAS, i ha vist que tenim una comorbiditat amb altres problemàtiques que estan prenent aquesta narrativa i aquí s'està donant per bo qualsevol autoafirmació d'un adolescent que és amb el que està més en contacte. Per què? Doncs perquè a l'escola s'està explicant que això és una nova veritat, perquè les influències i els mitjans de comunicació, i sobretot durant la pandèmia, fixeu-vos com va augmentar durant la pandèmia un 40% arran de l'exposició a xarxes, aquestes nenes que es van declarar trans, etc. Per tant, aquí hi ha una indústria que està guanyant molts diners, hi ha una promoció a través de lleis i a través de la indústria de l'entreteniment i hi ha un impacte en la salut de la població menor, especialment nenes adolescents. I això ens preocupa molt. Sílvia, hem d'anar acabant. A quants casos coneixes, Victòria, de noies que han decidit que volen ser un home perquè no aguanten la pressió estètica de la societat i les xarxes socials? De casos de dones... Bueno, de casos de dones... Suposo que investigar està molt xulo, però la realitat és una altra. Aleshores, jo crec que... Deus conèixer més gent, més persones tu trans que la Sílvia, entenc. Segurament. I ja no és una cosa de si ets una persona trans o no ets una persona trans. Ja és una cosa de que, evidentment, el tema de les xarxes socials ha exercit una pressió en tota la societat. Aleshores, el fet de que els retocs estètics avui en dia siguin tan accessibles que totes aquestes influencers, parlo en femení com podria parlar en masculí, perquè hi ha influencers homes, influencers dones i persones no binàries que són influencers també i que es fan retocs estètics. Jo li vull fer una pregunta ràpida, molt ràpida. Quantes persones que coneixes que hagin fet el trànsit et donen arguments raonats de per què han fet el trànsit? O és una qüestió de sentiment? Jo sento que sóc una dona o sóc un home? Home, això suposo que depèn del cas concret. Hi ha un raonament darrere, no? Jo m'he fet per això, per això, per això. Home,
jo crec que és una qüestió de sentir la seva identitat, no? Però, evidentment, si parlem del cas aquest aïllat que ha parlat la Sílvia, que és el cas del Paco, que va sortir a Espejo Público, bueno, aquest és un cas aïllat que da chicha, no?, da morbito, lo ponemos por la tele y aquí ya creamos escándalo, no? Igualment m'ha agradat molt aquest debat, Disculpa'm un moment. I el que dona? L'Organització Mundial de la Salut acaba de donar la raó a les societats mèdiques que diuen que és absolutament nefast medicar criatures amb hormones. Bueno, crec que també és important que el públic ho sàpiga. Sílvia Victòria, gràcies per estar avui Gràcies a vosaltres per donar-nos veu. amb nosaltres. Guillem,